Ni a nivell nacional, ni a nivell estatal, ni a nivell internacional no hi havia cap experiència de com organitzar l'any 94 una universitat a distància a internet. O sigui, tot l'esforç que va representar de recerca i innovació per construir el model UOC l'aglutinem i estem disposats a compartir-lo amb l'exterior. Una cosa que moltes universitats han trigat a entendre, que és que fer ensenyament online a nivell universitari no és penjar un PDF a la xarxa, sinó que requereix canvis d'estructures organitzatives, perquè requereix flexibilitat, perquè requereix, a més, un canvi de model educatiu. O sigui, tu penges un PDF a la xarxa i després veus l'estudiant en l'examen final i és com donar-li un llibre i apa, aprèn-t'ho sol, no? Sinó que hi ha tot un acompanyament amb tutors, amb professors, amb materials, amb recursos d'aprenentatge que té molt a veure amb l'Espai Europeu d'Educació Superior. I una de les coses que hem de començar a assumir les universitats és que ja no som els únics que tenim el monopoli del coneixement, sinó que el coneixement s'ha socialitzat, diríem, i en tot cas el nostre paper ha canviat. Veure la satisfacció dels nostres estudiants i especialment la satisfacció dels nostres graduats que es reenganxen i es reenganxen i es reenganxen. Acció continuada, ús intensiu de la tecnologia. Aquest és el model amb el que vam començar l'any 94 i que en aquest moment un dels motius també del centre és aquest. És el que està passant a les universitats americanes quan els estudiants deixen d'anar a classe perquè les troben avorrides, perquè les classes presencials no els suporten. Ja. Jo només puc dir què és el que està fent els joves de 18-19 anys, i va parlar del Facebook, va parlar del Twitter, va parlar de totes les coses que en aquests moments estan fent i que demà seran unes altres. A una universitat important de Madrid, però constantment a buscar a la vicerrectora perquè es fes càrrec de la innovació a la UOC, ja vam parlar d'aquesta experiència que reivindico. Ja serà un centre interdisciplinari, formativa, en e-learning, com per exemple el màster d'educació i TIC, que ja fa ara no sé quantes... Portes de treball en l'àrea de recerca que...